La presència dels balls de diables a la ciutat de Barcelona ens remet a diverses tradicions. Els balls dels diablots, procedents de l'entremig de l'infern, almenys també des del 1424, és l'origen remot del gran nombre de colles de diables que neixen a la ciutat a partir del 1977. El 1999 els diables barcelonins s'incorporen al toc d'inici amb diversitat de propostes coreogràfiques. La melodia actual, el toc de correfoc, és d'en Guillem Roma, amb sons tradicionals i innovadors alhora. És una composició a 4 veus de percussió que amb els seus tocs inquietants van incrementant a poc l'expectació, la intensitat i el dramatisme del ball i del foc. En coreografia de l'Agnès Bartolomé i arranjaments de Carme Tomàs i Cristina Velasco, els balladors en representació de les diverses colles de diables de Barcelona han estat i són membres de les colles Bestialots Espornats de la Sagrada Família, Diables del Mercadal Infernal, Diables del Poble Sec, Diables Tarascaires de la Barceloneta i Diables de la Sagrera. Ball de Diables! Ball de Diables, amb Bestialots Espornats de la Sagrada Família, Diables del Mercadal Infernal, Diables del Poble Sec, Diables Tarascaires de la Barceloneta i Diables de la Sagrera. L'escenari, la secció de percussió dels Ministrils del Camí Ral.